Descobrint l'univers. Benvinguts a Descobrint l'univers, el podcast de l'Astronòmica de Sabadell. En el capítol d'avui parlarem d'astronàutica. Us explicarem les darreres notícies sobre l'univers i les efemèrides del mes d'abril. Per acabar, farem una pinzellada de la constel·lació d'aquest mes, l'Óssa Major. Notícies. Avui parlarem de les següents notícies. Un núvol misteriós a l'atmosfera de Mart, trobat en sediments del cràter Chicxulub, pols de l'asteroide que va extingir els dinosaures, i el IceCube detecta una partícula que demostra una teoria de fa 60 anys. Un núvol misteriós a l'atmosfera de Mart. Ja fa uns mesos es va fer famosa una imatge d'un núvol extremadament elongat per sobre del volcà Arsia Mons a l'atmosfera de Mart. Aquesta imatge va ser presa per al Mars Express, un satèl·lit que està orbitant el planeta Mart, és un satèl·lit de l'ESA. Ara, recentment, 15 autors han fet un treball analitzant exhaustivament aquest estrany núvol. Un dels autors és Agustín Sánchez La Vega, catedràtic de Física Aplicada de la Universitat del País Basc. L'Agustín Sánchez La Vega és un vell conegut de l'Astronòmica de Sabadell. Durant anys va col·laborar molt estretament coordinant les observacions planetàries dels aficionats de l'agrupació, concretament del planeta Saturn. Després va ampliar el seu àmbit d'estudi a totes les atmosferes planetàries, especialment Júpiter, Saturn i ara, doncs, com veiem, també el planeta Mart. Aquest estudi el que ens parla és d'aquest núvol extremadament elongat, que fa més de 1.800 quilòmetres i que es desenvolupa envers l'oest des de l'alçada del volcà Arsia Mons. És un núvol de gel d'aigua. Aleshores, podem afirmar que no és degut a una erupció del volcà. Arriba als 45 quilòmetres d'alçada i es forma diàriament, molt d'hora a la matinada i té un cicle diari. Apareix abans de que surti el sol i s'expandeix en les 2 hores i mitja següents, bellugant-se a 170 metres per segon. Quan arriba a la seva extensió màxima, després el que fa és evaporar-se abans del migdia. Aquest és el resultat de l'anàlisi que han fet aquest grup d'autors i estan anunciant que en un proper treball ja tenen preparada una explicació de la teoria que pugui explicar aquest estrany comportament d'aquest núvol a l'atmosfera de Mart. Trobat en sediments del cràter Chicxulub, pols de l'asteroide. Investigadors de la Universitat de Texas, a Austin, creuen que han tancat el cas de l'extinció dels dinosaures, que està vinculat definitivament amb un asteroide que es va estavellar contra la Terra fa 66 milions d'anys. La peça clau és la trobada de pols de l'asteroide dins el cràter d'impacte, localitzat prop del poble de Chicxulub a la península de Yucatán. Part del cràter està en alta mar i part en terra. El cràter està enterrat sota de moltes capes de roques i sediments. Una missió de 2016 va extreure nuclis de roca de la part del cràter en alta mar. El signe revelador de la pols d'asteroides és l'element iridi, que és rara en l'escorça terrestre, però que està present en nivells elevats en certs tipus d'asteroides. Els investigadors van trobar a la capa de sediment dipositada en els dies o anys posteriors a l'impacte altes concentracions d'iridi. Aquesta pols és tot el que queda de l'asteroide d'11 quilòmetres de diàmetre que es va estavellar contra el planeta provocant l'extinció del 75% de la vida a la Terra, inclosos tots els dinosaures no aviaris. IceCube detecta una partícula que demostra una teoria de fa 60 anys. El 6 de desembre de 2016, una partícula d'alta energia, anomenada antineutrí electrònic, es va precipitar a la Terra des de l'espai exterior, a una velocitat propera a la de la llum. La partícula transportava 6,3 petaelectronvolts d'energia. La interacció va ser capturada per un telescopi massiu enterrat a la glacera antàrtica, l'Observatori de Neutrins IceCube. IceCube ha vist un fenomen predit pel físic Sheldon Glashow el 1960. Amb aquesta detecció, els científics van proporcionar una altra confirmació del model estàndard de física de partícules. El resultat ha sigut publicat el 10 de març de 2021 a Nature. Sheldon Glashow va predir que un antineutrí podria interactuar amb un electró
per produir una partícula encara no descoberta, si l'antinautrí tingués l'energia adequada, a través d'un procés conegut com ressonància. Quan la partícula proposta, el bosó W negatiu, va ser finalment descoberta en 1983, va resultar ser molt més pesada. La ressonància de Glasgow requeria un antinautrí amb una energia de 6,3 petaelectronvolts, gairebé 1000 vegades més energètic del que és capaç de produir el gran col·lisionador de drons de CERN. Astronàutica. Devoradors de meteorits. Des de l'estiu del 1965, quan la Mariner 4 va frustrar les esperances de tants astrònoms i apassionats de l'espai, que sabem que Mart és un planeta fred i més sec que el desert del Sàhara, tot i que no sempre ha estat així. Tothom sap que el planeta vermell podria haver albergat formes de vida en el passat. Però, com podrien haver estat aquests organismes? Per fer-se'n una idea, un equip d'investigadors va decidir esbrinar què passaria si agafaven una roca marciana genuïna i hi cultivaven bacteris extremòfils. Van obtenir la bretxa NWA7034, que fa 4.500 milions d'anys havia format part de l'escorça marciana i que es creu que reflecteix fidelment la seva composició. Pel que fa als extremòfils, entre totes les varietats que se'n coneixen, els científics escolliren Metalosfera sedula, un arqueobacteri que normalment viu en fonts termals i zones volcàniques i que és capaç d'extreure energia de minerals terrestres i meteorits per mitjà de processos quimiolitotròfics. En altres paraules, un devorador de meteorits. Després de triturar la roca marciana ben triturada, hi van afegir Metalosfera sedula, ho van incubar tot plegat en un bioreactor i van estudiar els canvis que es produïen en la morfologia de NWA7034 a mesura que l'arqueobacteri metabolitzava els elements i compostos que contenia la roca. Les dades obtingudes en l'estudi, publicat a la revista Nature, tindran un gran valor per guiar la cerca d'indicis de vida a Mart. Els investigadors van documentar minuciosament els canvis i els patrons que deixaven Metalosfera sedula en la roca. En principi, canvis semblants que s'haguessin produït a Mart fa centenars de milions d'anys haurien d'haver deixat traces que encara es podrien trobar avui en dia, de manera que sondes actuals i futures, com la Mars 2020, l'ExoMars o la Perseverance, ja tenen pistes del que han de buscar. Precisament, l'últim astromòbil enviat a Mart tindrà un paper fonamental en aquesta recerca. Ja hi ha hagut diverses sondes equipades amb els instruments necessaris per analitzar les roques marcianes in situ, però la Perseverance serà la primera que tindrà la capacitat d'emmagatzemar mostres i conservar-les fins que una futura missió les reculli per transportar-les de tornada a la Terra. Una vegada al nostre planeta, les mostres aniran directament sota el microscopi i seran estudiades per una quantitat d'instruments i científics que no seria possible portar a Mart. Qui sap què hi trobarem? Per acabar, tot el que podreu veure al firmament aquest mes, amb una constel·lació extra. Efemèrides del mes d'abril. La visibilitat dels planetes continuarà sent escassa, com ja dèiem el mes passat. Mart serà visible només a primeres hores de la nit, pròxima a l'horitzó oest. El dia 17, prop del migdia, passarà a només 0,1 graus al nord de la Lluna, amb una ocultació no visible a Espanya. A boca de nit, és a dir, al capvespre, Mart seguirà estant molt a prop de la Lluna, però ja més separat. A última hora de la nit podran veure's prop de l'horitzó est els planetes Saturn i Júpiter encara molt pròxims entre si. Mercuri i Venus no seran visibles. Mercuri passarà el dia 19 en conjunció superior amb el Sol i Venus ja ho va fer el dia 26 del mes passat. Pel que fa als planetes telescòpics, Urà serà poc visible els primers dies del mes, al capvespre, prop de l'horitzó oest en la constel·lació d'Àries. En canvi, Neptú, després de la seva conjunció amb el Sol, s'allunya d'ell, però encara serà inobservable perquè la inclinació de l'eclíptica el manté immers en el crepuscle matutí. Aquest mes tenim dos radiants de meteors modestos, les Lírides i les Pipúpides. Les Lírides es poden observar des del dia 16 fins al 25 d'abril amb el seu màxim la matinada del 22 al 23
En concret, cap a les 4 de la matinada es podran arribar a veure fins a 20 meteors per hora. Les lírides es produeixen a l'entrar en contacte l'atmosfera terrestre amb les partícules del cometa C1861G1. Per observar-les bé cal mirar a la constel·lació d'Hèrcules, malgrat que el seu radiant sigui a la constel·lació veïna de la Lira. Tot i no ser uns meteors molt brillants, la seva traça pot durar força estona. Pel que fa a les pipúpides, es veuen les mateixes dates que les lírides, però el seu màxim serà un dia més tard, és a dir, la matinada del 23 al 24. En aquest cas, aquí no seran observables perquè es produeixen a l'hemisferi sud. El cometa causant d'aquesta pluja d'estels és el 26P Greek Scelerup. En tots dos casos, la Lluna pot dificultar la seva visió a l'estar en fase de quart creixent, malgrat que en el moment del màxim de les lírides ja s'estarà posant per l'horitzó oest. Un cometa relativament brillant, el C2020 R4 Atlas, del que ja vam parlar el mes passat, serà visible durant tota la nit. En el transcurs del mes creuarà les constel·lacions de l'Àliga, Hèrcules, la Corona Boreal i el Boter. La magnitud prevista estarà al voltant de la 9. Constel·lació de l'Óssa Major. Aquest cop dirigirem la nostra mirada cap al nord per gaudir, en aquesta època de l'any, de l'espectacle que ens ofereix l'Óssa Major ben alta en el cel de mitjanit. L'asterisme més destacat de l'Óssa Major és l'aplec de 7 estels anomenat popularment com el carro gran per la seva forma de carro, amb 4 estels que formen la caixa i 3 que fan de vara per on estirar-lo. També se'l coneix com els 7 frares. Si allarguem 5 cops la distància entre els 2 darrers estels de la caixa del carro cap al nord, trobarem la polar, guia de navegants i viatgers i també referència per la posada en estació dels telescopis. L'Óssa Major pertany al grup de constel·lacions anomenades circumpolars perquè, si estem a l'hemisferi nord, mai es posen per sota de l'horitzó. Segons la llegenda grega, Zeus, pare dels déus de l'Olimp, es va enamorar un dia de la bella nimfa caçadora Calisto, que vivia en els boscos d'Arcàdia. Bojament enamorat, Zeus va seduir a Calisto, però Hera, la seva esposa, estava tan gelosa de la nimfa que la va convertir en os. Va passar el temps i cert dia Arcas, fill de Calisto, que també era caçador, es va topar amb un os al bosc. L'os era la seva mare, però Arcas no ho sabia. Estava a punt de disparar-li una fletxa quan Zeus va intervenir per impedir-li-ho i revelar-li la veritat. Per tal que Calisto no tornés a tenir trobades perilloses, Zeus la va prendre de la cua i la va llançar cap al cel. Després va transformar a Arcas en os i el va posar també en el cel per fer-li companyia a la seva mare. Arcas és avui la constel·lació de l'Óssa Menor o Carro Petit i l'estrella que hi ha a la punta de la vara és l'estrella polar. Però Hera, l'esposa de Zeus, no estava conforme amb Calisto en el cel eternament, perquè Zeus podia veure el seu amor quan se li entollés. Així que va cridar al seu germà Posidó, déu de la mar, i li va fer prometre que mai permetria que els ossos celestes, Calisto i Arcas, s'acostessin als seus dominis aquàtics i per això no es ponen mai sota l'horitzó. La constel·lació de l'Óssa Major està farcida d'objectes celestes molt interessants. En parlarem d'algun d'ells. L'estrella Mísar, de magnitud 2,1, és un sistema doble que al costat de la seva companya Alcor, també doble, formen un excel·lent exercici d'agudesa visual en ser observables a ull nu. Mísar va ser la primera estrella doble observada amb telescopi al 1662 per Giovanni Riccioli. La primera estrella a ser fotografiada al 1857 per William Cranch Bond, un rellotger aficionat a l'astronomia, i també va ser el primer sistema binari detectat espectroscòpicament al 1889 per William Henry Pickering. M81, galàxia espiral de magnitud 7. Va ser descoberta per l'astrònom alemany Johann Elert Bolt al 1774, d'aquí ve que també se la conegui com la galàxia de Bolt. Va ser incorporada per Messier al seu catàleg al 1781. S'estima que M81 conté uns 250.000 milions d'estrelles. És una de les galàxies espirals en la que els seus braços estan més ben definits i el seu centre presenta una característica inflor. M82, galàxia irregular de magnitud 8,6. També coneguda com la galàxia del cigar per la seva forma en veure's de costat. És el prototip de les anomenades galàxies amb brot estel·lar per l'alta taxa de formació d'estrelles en el seu nucli, que en aquest cas sembla degut
a la interacció gravitatòria de la seva veïna M81, ocorreguda fa entre 200 i 500 milions d'anys. M101, galàxia espiral de magnitud 7,5, també coneguda com la galàxia del Molinet. Va ser descoberta per Pierre Méchain al març de 1781 i posteriorment observada per Messier, qui la va incorporar en el seu catàleg. Es tracta d'una galàxia enorme, amb un diàmetre que duplica el de la Via Làctea. És molt rica en gas, el que li permet formar gran nombre de noves estrelles. També conté nombroses regions H2, que són núvols de gas i plasma en les quals es formen estrelles massives. M108, galàxia espiral de magnitud 9,9, situada a uns 45 milions d'anys llum del sistema solar. També va ser descoberta per Pierre Méchain el 1781 i, encara que el mateix any també va ser observada per Messier, la seva incorporació al seu catàleg no es va realitzar fins al 1953 per Owen Gingerich. La galàxia se'ns mostra de costat, té una forma allargada i s'allunya de nosaltres a una velocitat de 772 km per segon. M109, galàxia espiral de magnitud 9,8, situada a uns 46 milions d'anys llum. S'ha calculat que té una lluminositat equivalent a 19.000 milions de sols i un diàmetre superior als 100.000 anys llum. Va ser descoberta també per Pierre Méchain el 1781 i observada per Messier el mateix any, però no la va incloure en el seu catàleg. Va ser redescoberta per William Herschel el 1789 i la va descriure com una nebulosa planetària i, igual que M108, no va ser incorporada al catàleg Messier fins al 1953 per Owen Gingerich. M109 s'allunya del sistema solar a una velocitat de 1.142 km per segon. M97, nebulosa planetària de magnitud 9,9, també coneguda com la nebulosa del Mussol per la seva forma. També va ser descoberta per Pierre Méchain el 1781 i incorporada al seu catàleg per Messier el mateix any. L'any 1866, William Huggins va descobrir que es tractava d'una nebulosa gasosa. Se suposa que està situada a 2.600 anys llum i en el seu centre hi ha una estrella de magnitud 16 amb una massa aproximada de 0,7 masses solars. I fins aquí el podcast d'avui. L'hem fet Xavier Bros, Jan Casals, Jaume Fernández, Alistair Spearing i jo mateixa, Aina Rimles. Espero que l'hagueu disfrutat moltíssim. Jo encantada de compartir aquests minuts amb vosaltres. I recordeu, si no us voleu perdre res del que fem a l'Astronòmica, no oblideu seguir-nos a totes les nostres xarxes socials, Instagram, Twitter i canal de YouTube. Jo em despedeixo per avui. Adeu!